que acaben d'arribar els dos funcionaris de la Generalitat Valenciana que se suposa que han de tancar el repetidor de la Carrasqueta i com que Eliseu ha d'anar a atendre-los, li preguntem, pensava vostè, senyor Climent, que arribaríem a aquest extrem? Bueno, això és un acte purament franquista. Avui n'hi ha així centenars i centenars de persones disposades a que no es tanque TV3, diputats del Parlament espanyol, diputats del Parlament valencià, alcaldes, regidors. Nosaltres representem el sentit democràtic dels valencians, representem el sentit democràtic dels sindicats, de les universitats, de totes les organitzacions culturals, inclús d'una part important del Partit Popular que se nega també a que es tanque TV3 i no sé què passarà. Estem en aquest moment atenent, me'n vaig ara a atendre els funcionaris, però volem evitar que es tanque TV3 perquè, cas contrari, el govern de la Generalitat Valenciana quedarà davant del País Valencià, davant dels països catalans, davant de l'Estat espanyol i davant d'Europa com el govern més antidemocràtic i més intolerant que sofrim en aquest país. Gràcies, Eliseu. Sí, molt bé, vaig allà. Josep, com estava dient Eliseu Climent, han vingut representants d'Esquerra Republicana de Catalunya, Agustí Cerdà, del Bloc Nacionalista, Enric Morera, Glòria Marcos, d'Esquerra Unida, del PSPB-PSOE, també ha vingut el senyor Baixauli, i de sindicats i gent que no vol que tanquen TV3. El que sabem és que no hi va haver encadenament, al final s'ha decidit que va haver una resistència pacífica, en silenci, i sembla que en aquest moment estan entrant els funcionaris, hauran de cisellar el candat perquè crec que ningú està disposat a obrir voluntàriament. No sé, en aquest moment... Empar, perdona, ens pots dir si realment el company càmera pot desplaçar-se una mica o tu mateixa i fer-te un forat entre aquesta munió de persones o us és tècnicament impossible? Ho dic perquè seria interessant veure com evoluciona aquesta conversa inicial entre els funcionaris de la Generalitat Valenciana i el propi Eliseu Climent com a president d'Acció Cultural del País Valencià, que recordem són els propietaris d'aquest repetidor. Podem intentar-ho, podem intentar agafar la càmera. Som-hi, si ets tan amable. I ens desplacem. Ens fem una idea... Anem a veure què... Sí, gràcies. Ens fem càrrec de les dificultats tècniques, però creiem que el testimoni val la pena com perquè en un moment determinat doncs qualsevol moviment brusc de càmera... Ens estem apropant exactament... Com vegeu, Josep, hi ha gent dins i fora del centre emissor. Ara, en aquest moment, estem donant les imatges de la gent que està dins del centre emissor, a les portes del repetidor, que estan, com ja el sentiu, no passaran. No passaran, sí. I els funcionaris... A la banda de fora està la premsa. Els funcionaris on són en aquest moment, en part? Els funcionaris, espera un moment, estan aquí fora. Fora? Auri. Anem fora que... Sí, anem a veure si podem parlar amb els funcionaris exactament què és el que pensen fer o quines instruccions tenen que s'hagi de complir, no? Sí, anem a intentar-ho. Estem seguint en directe en aquest moment, senyores i senyors, des dels matins de TV3, tota l'acció que està passant... Si el cable ho permet. Davant del repetidor, em sembla que estan una mica lluny encara del lloc. Sí, perquè aquí tenim la Guàrdia Civil i crec que els funcionaris s'han quedat a la banda de baix del camí. Això és a uns 70 metres, que on hi ha una esplanada. Suposo que ara pujaran en companyia del senyor Eliseu Climent i l'advocada Mercè Teodoro, que és qui ha anat a rebre-los. Ja vegeu que l'ambient aquí és calent, a pesar que fa molt de fred. I suposem... Ah, no, Eliseu Climent està aquí. Eliseu, sabem on estan els funcionaris? Bé, els funcionaris acaben d'arribar. Em diuen que davant de la multitud, de moment s'han anat, suposa que estan consultant què fer a la Generalitat Valenciana. Ja has parlat amb ells? No m'ha arribat a parlar amb ells, simplement ho han vist i s'han tornat cap a baix. Suposa que a veure quines ordres dona la Generalitat Valenciana, perquè la gent està dient, com sabeu, no passaran.
I clar, hi ha centenars de persones, i sobretot hi ha persones molt representatives, com per exemple este senyor que tinc al costat. Tenim així a Agustí Cerdà. Hola, bon dia. Diputat Que d'Esquerra Republicana. és un desig més que com hemos eixit el dia una mica complicat. Agustí, tu pensaves que arribaríem a aquest extrem? Mentre no aclarim una situació al País Valencià de normalitat, de totes les opcions polítiques, inclosa la que defensa la unitat dels països catalans, sempre estarem en risc de que passin aquestes coses. Per tant, és un dèficit democràtic el que estem vivint, no? Quan havíem d'apostar perquè la gent poguera veure qualsevol cosa arreu del món, i això és l'aposta, que no hi hagi fronteres en la comunicació en tot el món, doncs així n'hi ha uns senyors que s'empenyen en posar-li allò que es diuen portes al camp, no? I bé, això és el tema, i jo crec que avui hi ha una bona mostra de la resistència a una actuació absolutament antidemocràtica i autoritària, no? Sí. Enric Morera també està aquí amb nosaltres, és el líder del bloc nacionalista valencià. Enric, tu pensaves que això podria derivar en esta mobilització a la Carrasqueta? Jo la veritat és que no m'haguera pensat mai que un govern, el del PP, haguera fet això. Això no és comprensible en l'Europa democràtica. Un govern democràtic no frena la llibertat d'expressió, no fa boicot a TV3. Estem en un govern que censura, que boicoteja, que infla censos, que manipula el vot per correu, que convoca eleccions amb un decret de convocatòria que és il·legal, i això no ens ho podíem esperar. Estem en una situació que el PP ha derivat cap a una extrema dreta i està creant les bases que aquest país hi hagi una extrema dreta. És incomprensible el que està fent el govern de Francisco Camps, i per això des del blog li diguem adeu PP. La millor garantia de que n'hi haurà reciprocitat és el canvi polític al 2007. Molt bé, Enric, moltes gràcies. Doncs ja veus, Josep. Sí. Crec que valdria la pena que també el Partit Socialista, el diputat i el cap de llista d'Esquerra Unida per a la CAP pogueren dir unes paraules. Espera, sí, hola. Mira, tenim també amb nosaltres el diputat autonòmic, el senyor Baixauli. Sí, bon dia. Bon dia. Encara que no és molt bon dia. Sí, un poc boirós. Què passa amb el Ministeri? Que no... Bé, no, en qualsevol cas... Que hi hagi una resposta molt clara, no? No, per aquesta part, el que sí que cal respectar les competències que cadascú té. En aquest cas n'hi ha un intent del Partit Popular de que no es pugui veure TV3 al País Valencià, i la posició del Partit Socialista per aquesta part és clara en moltes coses. Avui sobretot hem procurat que no hi hagi problemes que pogueren afectar a la seguretat de les persones i demés, no? I per tant la delegació del govern ha estat en el seu paper, en el que li toca, i desgraciadament el que assistim és a un acte de resistència antifranquista en l'any 2007, que és una cosa que ens haurien de fer veure. En qualsevol cas, el canvi polític és el que pot donar a entendre que si tanquen TV3, un govern d'esquerres la reobrirà fent una gran festa. Molt bé, gràcies. En part, si et sembla, com que tenim també pendent alguna altra connexió, ara concretament a les Illes Balears, fem aquesta altra informació que té a veure amb aquesta batuda policial i fiscal que hi ha hagut a les Illes Balears, i tornem a veure què és el que està passant, si els funcionaris han acabat les consultes o no, i a veure si arriben al lloc del repetidor on ja haurien hagut d'arribar, però a la vista de la munió de persones que hi ha convocades, sembla que han tornat enrere per fer les consultes pertinents i a veure quines autoritzacions estan rebent o no. Estàs veient alguna cosa, algun moviment tu o no? No. No estàs veient res? No, no sembla que vinga ningú pel camí. Més enllà de la boira que impedeix avui una bona visibilitat, estem a l'espera, doncs, de rebre aquesta informació. Tornarem d'aquí uns instants a la Carrasqueta. Ara, com deia, anem a les Illes Balears.